El Consell de Formentera reclama solucions d'urgència a la falta dels dos metges internistes de què disposava l'hospital i l'absència de les visites presencials de l'oncòleg. Necessitem una solució urgent i immediata. Volem que els pacients de Formentera siguin atesos dins de les seves possibilitats a Formentera. El malestar creix entre els malalts de càncer a les Pitiüses que avui s'han concentrat a les portes de Can Mises en protesta per la falta de professionals. Hi ha un oncòleg a Eivissa, per a Eivissa i Formentera, això és patètic, així de clar, és patètic. No nos sentimos pacientes realmente, ¿sabes? Nos desprotegidas, porque es que la que los tenemos nos sentimos mal. La líder del Partit Popular Balear, Marga Proens, ha visitat avui l'Hospital de Formentera, on s'ha mostrat especialment crítica amb la situació. 8 anys d'abandonament de Francina Armengol, aquí, a Silla de Formentera, 8 anys que no s'arreglen amb un parell de fotos a 90 dies de les eleccions. La Conselleria de Salut trasllada que busca les fórmules necessàries per a resoldre aquesta situació al més aviat possible.